Xarxa, ràdios comunitàries, Barcelona. Ràdio Fabra. El magazín de Ràdio Fabra. Hola i benvingudes al FabraMag, el magazín de la fàbrica de creació Fabra i Coats. Soc el Nil Martín i aquest és el 5è episodi que dediquem al cicle Feedback. Recordem-ho, l'espai on tenim l'oportunitat de conèixer què estan fent les artistes residents de la Fabra, gaudir-ne i també ajudar-les a fer créixer els seus projectes amb el nostre retorn. I dimecres que ve, dia 4 de març, a les 7 de la tarda, tindrem l'oportunitat de conèixer dos projectes que la veritat és que fan molt bona pinta. D'una banda tenim el ballarí i coreògraf Àngel Duran, que ens portarà un tastet del seu nou espectacle Manifesto, i la creadora escènica transdisciplinària Clara Poch, que ens presentarà L'ombra de la libèl·lula. Cos, història i resistència en aquests treballs dels quals podrem veure un tastet, com dèiem, el 4 de març a la Fabra i Coats a les 7 de la tarda. Després de les mostres, no marxeu, que tindrem una conversa perquè pugueu donar el vostre feedback a les artistes, moderada per Jofre Font, periodista cultural de referència i responsable del programa Marcians del 3CAT. De seguida parlarem amb les nostres convidades, però abans, si us sembla, sentim unes paraules de Mar Merino, experta en gestió cultural i membre de Base O, cooperativa especialitzada en gestió creativa, producció, mediació i educació cultural, que és també resident aquí a la fàbrica de creació Fabra i Coats. El nostre error. Hem comès tants errors, però el més gran, que a més és com que anem caient ara ja no tant perquè ja portem molts anys, però és com fer projectes que t'acaben sortint l'hora a 3 euros l'hora. És a dir, projectes que estan molt malament pagats o que nosaltres no dimensionem bé, perquè al final els projectes, si són molt complexes, acaben requerint més hores de les que tu a priori havies contemplat, i finalment, perquè tu vols que surtin bé els projectes, perquè estàs involucrada amb la comunitat, perquè estàs involucrada amb el teu propi projecte, comences a fer hores, i al final, quan fas el còmput d'hores, t'ha sortit l'hora a 3 euros. No? I estem parlant de persones professionals que, a més, doncs, tenim carreres, màsters, que portem molts anys treballant, vull dir que aquest nivell de professionalització, cobrar l'hora a 3 euros, però som nosaltres mateixes que acabem, perquè no dimensionem bé i perquè està molt malament considerat, és a dir, el treball de la gestió cultural, que és una professió relativament nova, doncs no és una professió que crec, des del meu punt de vista, que s'hagi treballat fora del que és el context més institucional, des del punt de vista de la gestora o del gestor cultural més de base i més independent, no s'ha lluitat bé o no s'ha sapigut fer veure la feina que hi ha darrere dels projectes, perquè els projectes no es fan sols. Parlava la Mar de gestió cultural, però podríem fer extensió a totes les feines de les arts, no? De la cultura. Som aquests estranys oficis, o no tan estranys, en què sovint moltes hores de feina no comporten necessàriament una gran retribució econòmica i fins i tot a vegades pot haver contractes pel mig, condicions laborals aparentment dignes, però pràcticament el que s'acaba remunerant és només el resultat, no? Com si aquell concert, aquell espectacle, aquella obra plàstica, aquella exposició, aquella pel·lícula hagués sortit del no-res, no? Per què ens costa tant valorar el procés? Potser, com diu la Mar, com a artistes tenim una responsabilitat a l'hora de mesurar els nostres esforços. Ara en parlem amb les nostres convidades d'avui, que de procés em sembla que ara mateix en saben molt, que són la Clara Poch i l'Àngel Duran. Estem sentint ara aquest tema que ha fet Joan Borràs, productor musical i teclista del grup Oques Grasses, i que forma part d'un projecte dels que tenim avui, oi, Àngel? Sí, exacte. És la banda sonora de Manifesto. Abans que res, per qui no sàpiga amb qui estem parlant, avui ens acompanya l'Àngel Duran, és ballarí i coreògraf, graduat en dansa a SEAT, Àustria, i en art i disseny a la UAP. També s'ha format com a actor, a més, ha treballat per diversos coreògrafs i companyies europees. Entre els seus reconeixements destaquen el Premi Butaca al millor intèrpret masculí de dansa o el Premi Max, quasi res, tots dos pel seu espectacle Cowards. El seu treball com a creador se centra en l'exploració de la condició humana a través de la investigació del llenguatge corporal amb una forta influència filosòfica, poètica i teatral.
El seu darrer espectacle abans que aquest es deia Monument, i era un viatge a la memòria de la joventut, ara en una línia que a mi em sembla que té una sonoritat similar, i ara ens diràs si més enllà de la sonoritat hi ha alguna altra similitud, no? Estàs treballant amb Manifesto. Exacte. De fet, Monument vam ser residents, la vam crear aquí a la Fabra, i el segon any vam tornar a accedir a les residències per fer l'adaptació a carrer, que és la Manifesto, diguem. Són germanes Manifesto és la descendència potser de Monument, pensada en un altre entorn i una altra dramatúrgia. Atenció que avui l'Àngel aquí no està sol, que les que no ens esteu veient les cares potser no l'heu vista, però és aquí. Tenim la Clara Poch, creadora escènica, músic, diplomada a l'École Nationale des Arts du Cirque a França, fundadora de la companyia Clara Poch i cofundadora, a més de Mu Music Circus. Ha creat obres com Lady Panda, Flow Papagayo, reconeguda també, quasi res, amb diversos premis Circòlica i nominacions als Max. La seva obra combina circ, dansa, música i explora temes socials amb un llenguatge multidisciplinari i poètic. Ara mateix, en aquesta línia, es troba creant L'ombra de la libèl·lula, una obra transdisciplinar que aborda la tensió entre allò que ens defineix per dins i allò que mostrem en fora. Clara, què té a veure això amb les libèl·lules, exactament? L'ombra de la libèl·lula, sí, més que res, l'obra en si, de fet, parteix d'una exploració sobre el pes de totes aquelles històries heredades de generació en generació, tots aquells patrons o aquelles actituds, inclús aquells destins que es repeteixen de forma cíclica en una cadena generacional i que al final vulguis o no, formen la personalitat d'algú i ja no acabes sabent si allò és teu, ve de tot aquest inconscient heredat o és la teva identitat real. I d'aquí com gestiono jo això amb la societat que m'envolta i què realment vull desenvolupar i explorar o realment vull tallar perquè no és meu, què ensenyo, què amago i com construeixo tota aquesta personalitat amb tot aquest pes doncs, en l'entorn i en la societat i la relació amb els altres. Què ensenyo, què amago. En la setmana que ve fareu aquest fragment d'aquests vostres respectius treballs aquí a la Fabra. Què ensenyareu? No? Diguéssim, hi ha molt de material que no podrà sortir perquè són mostres breus. Què és el que veurem una mica o el que viurem aquí a la Fabra? En el meu cas, clar, és una creació de circ i el procés creatiu és molt mogut i l'obra va creixent i es va variant. La idea que teníem inicialment no té res a veure amb la que s'està desenvolupant i tampoc segurament el que estem fent ara no tindrà res a veure amb el que acabarà sent al final. Quan vam demanar i vam sol·licitar les sales, hi havia un format escènic que ha acabat sent que no té res a veure amb el d'ara. I ens trobem amb una gran restricció escènica. Nosaltres, la nostra escenografia finalment no hi cap. Aleshores adaptem, segons les residències, els espais on anem, perquè també en fem d'altres espais, no només aquí a la Fabra i Coats. Anem adaptant. Aleshores, finalment, aquí al feedback, mostrarem l'escena que creiem que és més el nucli, una mica a l'esquerda del procés en què estem ara, no? Perquè és presentar una mica també la fragilitat d'aquest procés, no? Una mica la intenció és mostrar el nucli de l'obra, però des d'una esquerda vulnerable, que és aquest moment que està en evolució i que, per tant, no està del tot definit, però, a més, amb aquesta restricció escènica que també, vulguis o no, ens condiciona de que no podrem mostrar doncs, allò o allò i allò que ens agradaria perquè aquí no s'hi cap. Vull dir, estem una mica... Adaptar-se o morir, Sí, adaptar-se, però això és la vida. Sí. I amb el circ això és el pan de cada dia. Aleshores... També la gent del circ ja teniu rodatge en adaptar-vos. Totalment. És que si no, morts. Muerte. I Àngela, en el teu cas? Doncs, com he dit abans, Manifesto parteix de Monument. Monument tractàvem l'essència de la joventut i en part hi ha molta inspiració de les subcultures, dels moviments subculturals, i Manifesto es centra més en això. Llavors, és el quintet en un espai urbà exterior, són 5 cossos reivindicant-se, amb una amalgama de procedències i estils, i és aquesta congregació de gent a l'espai públic per celebrar-se.
passarà fora, per tant, de l'edifici, diguéssim, de la, sí. de Si la no plou, Fabra. sí. Si no plou, sí. Esperem que no plogui. Encara que treballeu des d'àmbits diferents, el moviment una mica i bastant travessa la pràctica de tots dos, però també teniu en comú altres coses, no? Com que teniu perfils molt polièdrics, com dèiem abans, no? I totes dues esteu en la creació i també soleu posar el cos en escena, no? Les dues coses. Com treballeu això a l'hora d'enfrontar-vos a un procés artístic, no? Aquesta cosa d'estar en la creació i ser-hi dins, també. Doncs és complex i a vegades et peta una miqueta el cap. En el meu cas, podria dir-te que l'última creació, en part vaig estar dintre donant indicacions mentre jo també anava explorant, i en algunes escenes vaig estar fora, més composant o mirant amb els altres 4 ballarins que proposaven o jo també els proposava, una miqueta de dinàmiques diferents, i després també em vaig trobar que llavors havia d'entrar jo dintre, amb el qual era com 4 cossos ja molt ben entrenats o molt avasats en aquella escena. Que de cop és com, merda, ara he d'entrar jo i encaixar, no? Quin això que m'he inventat jo mateix, sí. no? I anava repetint, m'ho diu molt, perquè no atrapava, era com... Clar. És dir, a mi m'ha passat això exactament, el que explica l'Àngels, però en aquest cas, de l'ombra de la libèl·lula, per mi hi ha un canvi molt gran, i és que estic sola en escena. Continuo estant a dins i a fora, però és molt diferent tractar-ho amb un col·lectiu que no pas amb un solo. Clar, i no hi ha les jerarquies, per exemple, no? I el fet de... Ostres, jo almenys tinc com molta més pressió que hi ha al cap, abarca amb una cosa molt més àmplia quan és tot un col·lectiu. En canvi, aquí estic dins a fora, però els ritmes els escolto jo, me'ls gestiono jo, no hi ha cap mena de pressió de col·lectiu, com si diguéssim que sobretot per mi és el ritme, és el ritme del procés, de dir, ostres, avui estic espessa, o avui estic més lúcida, o avui vaig més ràpid, o avui vaig més lenta, doncs això ja no tinc per què donar explicacions o adaptar-me a res, no? I és aquesta... Jo crec que quan estàs a dins és sobretot l'exercici d'exposar-se, de prendre el risc, no? L'artista que s'exposa i s'obre, i la part de fora és la que pren la responsabilitat de que la creació funcioni, no? I és un exercici constant d'escolta i de distància que finalment jo trobo que és molt interessant i malgrat aquestes dificultats jo crec que enriqueixen molt i finalment me n'adono que és quasi de la manera que més m'agrada treballar, malgrat tot. Què va primer, no? Perquè parlàvem d'aquests perfils tan polièdrics. El primer és posar el cos i després ja vindran la música, la dramatúrgia, o primer hi ha una idea dramatúrgica a partir de la qual comenceu a posar el cos. Com ho heu enfocat? O com a mínim en aquest procés, perquè també cada procés és un món. Sí, cada procés és un món i jo crec que també... vull pensar que vaig creixent o vaig adaptant-me a dinàmiques noves. I en aquest cas, si més no, els últims projectes que jo he fet, sempre, evidentment, hi ha una inquietud, un leitmotiv, però jo necessito un paisatge sonor, una biblioteca directament de músiques. Un lloc des d'on començar a moure, no? Sí, perquè a més, per exemple, amb en Joan, que és una gran sort tenir una persona així en el panorama, li puc portar a vegades coses molt, molt rares i li puc llançar inclús idees per sobre i és capaç de filtrar-ho tot i va construint. I hi ha una cosa molt màgica perquè tot plegat escolto el que ell em proposa, o sigui, li llenço una idea, ell cuina i ho porta més enllà i tot plegat és el feedback o em retroalimenta a mi i és com si m'explosionés encara més la creativitat i tot plegat començo a pensar més coses i vas com, no?, encabritant els dos i... Aneu fent créixer com si tu dius 10 jo dic 100, si tu dius 100 jo dic 1.000 i amunt, sí. no? La suma d'elements, no? Sí, surten xispes i que suposo que també és el treball en equip, no?, el que mola. Un proposa, l'altre ho porta més enllà i... Sí. Jo, en el meu cas, no hi ha ordre fix. Depèn, a vegades pot ser una imatge, a vegades pot ser un gest, a vegades pot ser una memòria, pot ser un so, no? No hi ha ordre al llarg de les creacions, però que el que està clar és això que diu l'Àngel, jo puc tenir una idea a la que li poses el so, que li poses una música, varia completament l'ambient, l'energia d'allò i és molt, molt condicionant la música. Per mi puc tenir una idea al cap, llavors em passo potser una setmana si cal només buscant la música per envoltar aquella idea. I un cop ja tinc la música, ara la puc construir la coreografia o l'escena,
perquè la música ho condiciona moltíssim. És una cosa molt suggestiva, no? La música, però em sembla que era el John Berger que ho deia en Ways of Seeing, no? Aquells mítics documentals que va fer d'art, que la mateixa imatge, no? D'un quadre, d'un afusellament, li poses una música tètrica, li poses una música com de festa, i és que ho llegim de maneres totalment diferents. I en el vostre cas, doncs, igual un moviment, no?, que he treballat entre un paisatge sonor i es transforma en una altra cosa, no? I en relació amb el com ens afecta el de fora, també una cosa que trobo interessant és que, Àngel, tu a Manifesto celebres, no?, dius la rebel·lió a través del cos, i Clara, tu a la teva sinopsi ens dius que no hi ha cos sense història, és a dir, hi ha a tot arreu, no?, un paper del passat o del món que ens envolta, del context, en definitiva, no? És important per vosaltres treballar a través del context a la vostra creació? Totalment. Per començar, un cos no neix del no-res. Vull dir, ja té una història, ja ni que sigui, hi ha un passat de dos cossos més que t'han procreat. I, a mesura que passa la vida, el cos es converteix en un arxiu que enregistra i bueno, no deixes... O sigui, jo almenys quan treballo és totalment què parla el cos, no? I el cos doncs, parla de tot el que t'ha condicionat, de tot el que t'ha limitat, de tot el que t'ha explaiat. Bueno, no? El context està claríssim, i finalment m'agrada fins i tot pensar que el cos pensa. Vull dir, de fet, l'exercici del cos pensa i la ment es converteix en cos. Vull dir, és tot és una roda, no?, de confusió i d'un peix que es mossega la cua. Està clar que som per explicar, i el cos parla en un altre idioma, no en paraules, però explica moltíssim. Sí, exacte. El fet, per exemple, jo em recordo que al fer la creació grupal hi va haver alguna entrevista que també em van preguntar com adaptaria el meu llenguatge als altres cossos, o d'alguna manera em va donar la sensació de que a vegades mirem els intèrprets com a mers transmissors que filtren un llenguatge, i a mi m'agrada més pensar en treballar amb aquell cos, aquella herència, aquella procedència, i com jo des de fora puc incitar per treure alguna nou. I en aquest cas, justament com que parlem de les subcultures, que són herències i són amalgames de molts estils diferents que han anat com evolucionant, crec que és l'actiu més és el que deies tu, no? Aquest arxiu de història, al fi i al cap, que tot és com un arbre genealògic a la que comences a analitzar una miqueta, dius, hòstia, això ve d'aquí i tal, i mira, justament reivindicar el fet de que la gran majoria de subcultures neixen també de moviments, crec, la majoria bastant joves, però de col·lectius migrants o en situació de risc, diguem, que busquen justament un espai per reivindicar-se, per reafirmar-se amb noves identitats, i que això ha estat el propulsor que més endavant esdevenen grans productes de masses, diguem-ne. El sistema tot ho acaba fagocitant, exacte. Això és així. Passa de lo més marginal a lo més mainstream. Que avui en dia, justament, quan tots aquests discursos d'odi contra la migració i de que ens volen robar, i justament penso, hòstia, bueno, molts cops hem set la gran part de la societat que hem robat o ens hem apropiat del que per ells era el més valuós, que era la identitat que tenien. No? Essència. Totalment. A l'inici del programa sentíem unes paraules de la Mar Merino que ens parlava de com de difícil és equilibrar els recursos econòmics i materials amb les hores de feina que acaba portant-nos una creació que sempre acaba sent més del que pensàvem en un principi, no? Us passa que vosaltres sou de liar-vos fàcil, d'enredar-vos, o teniu més tendència a ajustar les creacions i a de dir, bueno, mira, tindré aquests recursos, doncs em quedaré per aquí? Sou de liar-vos, ja us veig per la cara. Home, és que l'instint creatiu sobrepassa 1000 al cub els recursos possibles que puguis tenir en el sector i en la societat, no? És que jo crec que si no ets una mica kamikaze o insensat, ja no et dediques a això. Perquè anar a mig gas o anar amb el freno de mà és que, a veure, s'ha de ser conscient, No, clar, no pots dir ara, vinga, no, però vull dir, és el típic, quan crec que molts de nosaltres quan vam dir a casa vull ballar o vull
Sí. no? Lo típic. Jo me'n recordo quan vaig arribar a Massana, que encara no sabia que volia ballar, 2008, 2009, i la primera classe, allò, la benvinguda, i un professor ens diu, bueno, que sapigueu que si ja estava fotut al camp, o sigui, ara acabareu fent de cambrers. Vull dir que... Però llavors, tornant a la pregunta, en el meu cas, sempre he acabat estirant una miqueta més el braç que la màniga, però també ser molt conscient de que això és el meu risc. No és el risc de ningú que treballi per la companyia, diguem-ne. I si m'he d'endeutar, ho faré jo i ja buscaré la manera com per... Que això també és un altre... Crec que també és un altre factor, Sí, total. De responsabilitat, exacte, no? Exacte. I a nivell de creativitat, ja, o sigui, no parlant tan pragmàtic, sinó vull dir que fins i tot la ment es dispara, la creativitat es dispara, després veus la realitat dels recursos, però que d'una banda, doncs, evidentment limita, però no vulguis o no, el fet d'haver-te d'adaptar a aquestes limitacions també és un acte creatiu. I finalment, a vegades a mi m'ha passat que fins i tot he acabat fent un gir que m'ha enriquit i que dius, ostres, el fet d'haver de readaptar tot o d'haver de focalitzar o de restringir, no?, el camí, el disparo que portava, vull dir que a mi m'agrada aquesta muntanya russa de primer somia, després a terra, després adapta't, després torna a somiar ara que pots i després torna't a adaptar i fins i tot finalment la creació és un conjunt, és l'equilibri de tot això. Clar. Igual va contra la nostra salut mental, però beneficia bueno, el procés, no? T'haig de dir que jo, per exemple, no, allò que deia a l'inici, no, d'un error, no, dels projectes que acabes cobrant 3 euros l'hora, estic 100% d'acord des d'un pensament racional i de tocar peus a terra, que és molt important, però jo igualment no canviaria per res, o sigui, jo, encara que sigui gratis, és que ho faig, vull dir, no ho puc evitar, i disfruto i és una elecció que he pres, i és o lo tomes o lo dejas, o sigui, no em queixaré tampoc. Ara que parlem d'eleccions creatives, vaig a demanar-vos que us poseu una mica creatives i somiadores. Vosaltres us coneixíeu abans? Ens havíem quedat, Però vull dir, poc, no? Havíem dit hola, què tal, i ens havíem presentat, però... Ara que us coneixeu una mica més, poc, però d'aquesta conversa intensa, si ara ens haguéssim d'imaginar quina col·laboració artística podria sortir entre vosaltres, no? O un espectacle híbrid hereu una mica de Manifesto i de les libèl·lules. Dit d'una altra manera, no? Què espereu que us podríeu aportar l'un a l'altre? Us estic demanant aquí tirar-vos a la piscina, Clar. Home, jo cos. Jo a l'Àngel li demanaria cos. No, jo mateix. És que fem cos des de llocs molt diferents, no? Jo tinc la sensació, potser a tu amb Àngel, si m'equivoco, el poc que et conec o el poc que he vist de tu, que va ser aquell dia que ens vam trobar... Te'n recordes? Ens vam trobar a Monzón, que vam actuar... Sí. Allò, i allà et vaig veure... Bueno, jo tinc la sensació que ell aborda el cos d'una manera molt més directa que jo, potser. Bueno, clar, en aquest cas era una cosa... Mira, que quan vam parlar... Mira, a col·lació del que dèiem abans, allà vaig estirar molt més el braç que la màniga en aquella producció i se'm va menjar la producció en si. Vull dir que era potser no el millor exemple. Vale. Però sí, abordo la part emocional directament amb el cos, o vinc d'una formació en la qual era molt de l'ofici de la pràctica, no tant de la teòrica, a l'escola a CIT, a Salzburg, enfront a moltes altres escoles que són molt més teòriques o que tenen aquesta part més artística i filosòfica. I suposo que és el que m'agrada, a partir d'allà, sobretot, i de l'assaig-error. Però bueno, cada cop persegueixo més la part aquesta més poètica o més de treball previ, que sempre l'he fet, però diguem-ne que llavors hi ha un punt en què el cos ho treu. I jo parlaria del cos, però és un cos des d'un punt més... O sigui, buscaria una poètica molt més sensible que potser jo tendeixo a allò, posar més... fisicar-me. Sí. Fisicalitzar-ho. Sí.
O sigui, tu li demanes cos i tu el contrari, dius, vull desfisicalitzar, no? I anem a aquesta poètica més sensible. Per tant, aquí potser inclús seria un procés en què hauríeu de negociar, hauríeu d'arribar... O ens trobaríem al mig. O ens trobaríeu al mig. Com l'Abramovic amb el... Home, tant de bo. Tant de bo. El feedback és, en molts casos, la primera o una de les primeres trobades, no?, d'aquests projectes de totes les residents amb el públic, més enllà dels amics que heu anat convidant a sala d'assaig. Què espereu que us pugui aportar aquesta sessió feedback, no? O què voleu una mica demanar de la gent que vingui a nivell de feedback? Doncs... jo crec que en el meu cas manifesto a nivell dramatúrgic o a nivell físic de coreografia està ja bastant assentada, també perquè partim d'una peça ja feta, però l'ambient o l'espai i sobretot les llums seran el que crec que marcarà molt la diferència. I aquí és on vull ser curós, per experiència, el que parlàvem abans, d'aquella peça que vas veure. Doncs aquí hi ha una interacció de la llum dintre de l'espai i per tant el que no vull és que justament es perdi la part interpretativa en favor de la tècnica, i és una cosa serà molt interessant veure com el públic hi entra o no hi entra, malgrat és una mostra i són 20 minuts, no? Nosaltres estem, com et dic, contràriament a l'Àngel, està la peça encara en procés d'evolució i cada dia canvia de color, com si diguéssim. No serà la primera que fem, Nosaltres hem estat en residència també a Can Gasol, que ja vam fer una mostra pública, i al Canal de Sal, que també la vam fer, i en dos casos és molt, molt interessant veure i entendre allò que comparteixes, veure què ressona. A mi el que més m'agrada és percebre o veure o preguntar què han rebut, no? I si és el que jo intento dir, perquè a més com que tot el treball que fem no hi ha res explícit, tot és metafòric, no? És a través de la imatge. Jo tinc molt clar el missatge que faig, però al no ser concret i explícit m'agrada molt sentir el filtre i el que rep la gent i quina cosa ha ressonat més, quina cosa és més opaca, que a vegades ha fet volar l'imaginari d'una manera que m'agrada molt el debat que es crea després de l'intercanvi de la paraula i de les impressions. Home, deia, no? Em sembla que era Angélica Lidl, que deia que a vegades és més important el comentari de l'obra que l'obra, no? Doncs en aquest cas serà molt així. Per tant, si ens esteu escoltant, la gent que ens està escoltant, veniu aquí a sumar, a fer créixer aquests projectes. I escolteu, després d'això què? Quins horitzons es projecten o us agradaria projectar, si no n'hi han de projectats directament, després d'aquest feedback? Després del feedback. Perdó. Nosaltres, de fet, tenim poc marge de maniobra perquè l'estrena oficial seria al cap de 3 dies o 4. Sí, serà... És quasi un assaig general, això. Sí, exacte. És que serà el nostre assaig general i depenent de la catàstrofe de la percepció de la gent, serà com... Més val no m'ho digueu, no? Segons com... Exacte. Però, a veure, anem confiats de que ja hi ha una base sòlida. Però sí, serà una miqueta el que dius, un assaig general. Els tempos han set així i... On estaraneu? A l'Hospitalet. Molt bé. A Dansa Metropolitana. Nosaltres estrenem a l'estiu tardor, estem encara en diàleg amb les possibles estrenes 2026, o sigui, estem ben bé al mig del procés. Hi ha temps. I després d'aquí estarem en residència a la Central del Circ, que també hi ha una mostra, i després també estem a l'Estruc de Sabadell, vull dir que encara tenim camí, tenim procés. A vosaltres sí que us poden dir els feedbacks de coses per millorar i per créixer. L'Àngel, segons, vigileu que li dieu. Estarà sensible. Escolteu, ja per anar acabant, el feedback és un moment d'obertura, de compartir materials de treball, referents també, d'alguna manera. És per això que abans de marxar ens agradaria que ens compartíssiu alguna cosa que us ha inspirat en el vostre procés creatiu. Pot ser un artista, una pel·lícula, una cançó, un quadre, una memòria, la recepta que em feia el meva iaia dels canelons, alguna cosa que per vosaltres és allò, un fruit d'inspiració del vostre procés. En el meu cas és que tota l'obra gira al voltant d'un poema de Miquel Martí Pol que es diu La Leonor,
del poemari La fàbrica, que justament explica, és un poema preciós que explica la història de la Leonor, que es posa a treballar als 14 anys, que creix, que té fills, i la seva filla als 14 anys es torna a posar a treballar, i és justament aquest tema de cicle, i és una mica la metàfora que agafo de les Eleonors que es van precedint fins que arriba un dia que hi ha una Eleonor que diu prou i decideix trencar amb aquesta cadena i començar una nova identitat. I aquest jo només, sobretot la gran inspiració ha sigut... Tampoc sóc una gran lectora i de poesia, vull dir, no sóc molt de lletres, jo, però em va arribar a les mans aquest poemari i se'm va obrir el món i em va encaixar perfectament. En el meu cas... Hi ha una pel·lícula mexicana que és producció de Netflix, o si més no està a Netflix, que es diu Ja no estoy aquí, que gira entorn a la cúmbia, al moviment de la cúmbia a Monterrey als 2000, inicis dels 2000, i hi havia un grup subcultural que reduïa, ralentitzava la cúmbia, i ballaven, és un tipus de ball de cúmbia que és molt diferent al que pots trobar a Colòmbia o a altres zones de Llatinoamèrica. Llavors hi ha una escena, a més, de Manifesto que ja estava a Monument, que parteix bastant d'això, de moviments inspirats en aquest tipus de cúmbia. Perquè és una cúmbia ballada de forma lenta? No, o sigui, sí, però és passos molt petits, perquè això que quan anaven amb els avantpassats, diguem-ne, quan estaven amb grilletes, sí, no? Amb les cadenes, no? Exacte, allò són passos petits, és molt cap a baix, és molt aterrat al terra, i a més l'estètica que usaven doncs és molt oversize, que està molt inspirat també per la part de dalt, no? Pels yanquis. És com allò que parlàvem abans de trobar-nos al mig, doncs aquesta col·lisió de diferents estils que tot plegat, troben un punt, un nexe d'unió i creen una nova identitat. Ja no estoy aquí, has dit? Ja no estoy aquí, i la Leonor. Ens apuntem aquestes referències. Clara Àngel, moltes gràcies. Recordem abans de marxar que dimecres que ve, dia 4 de març, a les 7 de la tarda, podrem veure aquest tastet dels vostres treballs, Manifesto, d'Àngel Duran, i L'ombra de la libèl·lula, de Clara Poch, aquí a la sala polivalent de la fàbrica de creació Fabra i Coats. Gratuït, accés lliure, no hi ha pèrdua, a més, en el cas de l'Àngel, si no plou, a fora, no? Vull dir que, això sí, vingueu amb ganes de fer punts constructius del que veieu. Nosaltres ho hem de deixar aquí. Aquest Fabra Mag no hauria estat possible sense el Lluís Benavides al control tècnic de Ràdio Fabra, la Mònica López a la coordinació general, la Clàudia Caparrós a l'audiovisual, la xarxa de ràdios comunitàries i tot l'equip de la família de la fàbrica de creació Fabra i Coats. Avui ens n'anem escoltant Closer, del grup Hill, resident aquí a la Fabra. Passen moltes coses a la Fabra. Ens sentim la setmana que ve amb la darrera entrega del podcast del cicle Feedback. No us el perdeu, que vindrà molt mogudet i hi haurà una mica de ligoteo. Ja ho veureu. Fins aviat.